L'altre dia estava veient Whiplash. Ja sabeu, aquella pel·lícula on el director del diari de Spider-Man és profe de música d'un xaval que té cara de Peter Parker. La qüestió és que estava gaudint tan tranquil·lament del film gràcies al meu talent per la música només comparable amb el d'una meva moribunda quan vaig adonar-me d'una cosa que ho canviaria tot. Whiplash no parla de música. Whiplash és una pel·lícula bèl·lica. Calma. Abans d'acusar-me d'una ingesta indiscriminada d'opiacis, deixeu-me argumentar. I per fer-ho, anem al principi. Benvingudes i benvinguts a les percudides aventures de l'Andrew Neiman, un jove músic molt jove i molt músic amb un objectiu ben clar. I want to be one of the greats. Per altra banda, també són les percudides aventures d'en Terence Fletcher, un jove músic que realment no és tan jove ni tan músic, però que també té un objectiu ben clar. I was there to push people beyond what's expected of them. Otherwise, we're depriving the world of the next Louis Armstrong, the next Charlie Parker. The truth is, Andrew, I never really had a Charlie Parker, but I tried. I actually fucking tried. And that's more than most people ever do. Així se'ns presenten a dos personatges amb objectius a priori complementaris. Un vol convertir-se en un geni i l'altre vol descobrir a un geni. Puta mare, no! Fil que penja, botifarra que falta! Doncs no, perquè qui fa acte de presència, George Wilhelm Friedrich Hegel. Sí, un filòsof alemany en un vídeo a priori d'humor on afirmo que Whiplash és una pel·lícula bèl·lica. Només falta en Carlos Cuevas perquè això es transformi en un spin-off de Merlí. Referents de mea quinta, Roger, és que no els entendràs. Molt resumidament, Hegel diu que la consciència no és una cosa individual. Una consciència només pot esdevenir ella mateixa quan aquesta és reconeguda per una altra consciència. Més o menys una reflexió semblant a la que arriba el nostre amic Supertramp al final d'Into the Wild. Però Hegel era alemany, i com bon alemany no es quedaria amb aquesta frase de Mr. Wonderful. Per ell, la idea de reconeixement es descriu com una lluita a vida o mort. Cada consciència posa en joc la seva pròpia vida per obtenir reconeixement de l'altra. Com si es tractés de la Generalitat negociant competències en aquest combat, una de les dues consciències acaba sometent-se per salvar la pròpia vida, creant una relació de dominació i submissió. I per què merdes us estic explicant això? Doncs perquè si tornem a agafar els objectius del nostre duet musical preferit i rasquem una mica, descobrirem que el que busquen realment és reconeixement. I'd rather die drunk, broke at 34 and have people at a dinner table talk about me than live to be rich and sober at 90 and nobody remember who I was. And I am not going to have my reputation in that department tarnished by a bunch of fucking limp dick sour note flattered on their girlfriend's flexible tempo dipshits. Got it? D'acord, Adri, has llegit una mica per un cop a la teva vida, però això que expliques passa en moltes més pel·lícules. Passa el Cigne Negre, passa la xarxa social, passa Pous d'ambició, passa el Diables vestits de Prada, passa el Far, passa Amadeus, passa a centenars i centenars més de pel·lícules que ja existeixen. No et trobes una mica optimista basar-te només en això per dir que Whiplash és una pel·lícula bèl·lica? M'encanta que em facis aquesta pregunta, Adri, però per respondre hem d'avançar una mica més en la trama. Recordem el nostre Peter Parker particular, que viu en la seva particular rutina. Estudia música, va al cine amb el seu pare i torna a la seva habitació. Música, cine, habitació. Sembla que la noia de les crispetes li aixeca el pi de les tres branques, però música, cine i habitació. Així passen els dies fins que en John Jonah Jameson el convida a estar en una de les seves classes. Li dona molts ànims, li tira floretes i li diu que està aquí per un bon motiu. Ei, quin bon paio aquest profe, no? Quina bona oportunitat per demostrar tot el teu potencial. Little trouble there. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Say it louder! And why the fuck and not now? Faster! Bullshit! Fuck you! Arribant al que és per mi l'escena clau. El profe acusa Neiman de no anar al tempo, però no ho fa amb aquestes paraules, no. Ell dicta que no va al seu tempo.
Not quite my tempo. Not quite my tempo. Transformant tota possible interacció en una lluita pel relat. Un relat que en música es tradueix en el tempo. Qui porta el tempo marca el ritme, marca el que es toca i es deixa de tocar, com bé veurem al final del film. I aquesta necessitat obsessiva de fer-se amb el relat agafa la seva màxima expressió en el moment que anuncien que un dels seus exalumnes ha mort. Sean died yesterday in a car accident. Ell es mostra afectat, venent-ho com un accident de cotxe, però la realitat és... Does the name Sean Casey mean anything to you? Last month he hanged himself in his apartment. Estic enfadada, estic enrabiada, estic trista... Com diria la Meryl Streep, the winner takes it all. En tota guerra la història l'escriuen els vencedors i una lluita pel relat no deixa de ser una guerra, en aquest cas, i com ens marcaria Hegel, una guerra pel reconeixement, un combat a vida o mort. A la caixa! A partir d'aquest punt, amb els rols ben definits, es fa més òbvia aquesta dialèctica amo-esclau. Veiem un Fletcher imposar la seva autoritat mitjançant humiliacions, proves extremes i manipulacions psicològiques, i un Andrew acceptant aquesta submissió a través de l'exigència i del treball musical, practicant fins a rebentar-se les mans i sent rebutjat contínuament. Aquí Hegel, com si es tractés de la portaveu de Som Habitatge, ens diu que aquest patiment és essencial, que és gràcies a aquest, a l'esforç i al contacte amb la realitat, que l'esclau desenvolupa una consciència més rica que la de l'amo. Definitivament, en gronetes. Nyam, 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 nyam. I com resol això l'amic Chazelle? Doncs després de tenir un accident de cotxe a causa de les pressions d'en JJJ, en Neyman és expulsat del centre educatiu. Bé, després de l'accident i de voler-li rebentar la cara al profe pseudonazi, petits detalls. El tema és que no serà l'únic expulsat, perquè una advocada es posa en contacte amb el nostre protagonista demanant que denunciï els abusos del professor, i l'Andreu denuncia, i en Terenci és expulsat, i la relació amo-esclau s'acaba, si no fos que... Com si es tractés del destí, els seus camins es tornen a creuar. L'exprofessor explica com ha acabat aquí i intenta justificar el seu mètode particular d'ensenyament. Així passen una bona tarda i en acomiadar-se aquest li proposa que toqui amb ell una última vegada, en un concert molt important de jazz que se celebrarà aviat. Oh, puta mare! Jo ja sabia que en el fons aquest Terenci era un bon paio! Doncs una merda per tu, perquè tot això és una trampa! Ja que el 3J l'havia portat allà només per humiliar-lo, fent-lo tocar una peça que no coneix, dictant un tempo que no pot seguir i sentenciant el combat. El nostre protagonista marxa abatut de l'escenari. La guerra ha acabat i ell ha perdut. No! God, please, no! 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 Aguanta'm el cubata, diu l'Andreu, que encara no està tot el peix venut, i amb l'orgull per bandera torna a l'escenari, on serà ara ell qui porti el tempo, qui domini el relat. Així es posa a tocar com si estigués posseït per l'ego de Ricard Ostrell i obliga tothom a seguir-lo, també el maleït Fletcher, que primer el mira desafiant, però a poc comença a canviar una mirada de respecte, quan tots dos accepten un tempo per conviure i considerar-se iguals, acabant d'una vegada i per totes amb la relació amo-esclau. O això és el que ens diria Hegel, que el protagonista deixa de ser esclau quan torna a l'escenari sense buscar reconeixement. I jo no ho acabo de veure, perquè acceptar pactar un tempo implicaria acceptar que la posició anterior era de submissió i per tant existia igualment la cerca de reconeixement. Però bé, no em posaré ara a discutir amb un filòsof alemany que fa gairebé 200 anys que és mort, perquè això en teoria és un canal d'humor i prou torra us he fotut. Hem tingut armes, un sergent de ferro, sang i combats a vida o mort. Qui era el boig que no confiava en que fos una pel·li bèl·lica? Me? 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 Moltes gràcies per arribar fins aquí. Era un format de vídeo que portava molt de temps desitjant fer. I ves per on? L'he acabat fent. Espero que l'hàgiu gaudit i que no s'us hagi fet pesat. Als comentaris ja podeu deixar opinions, reflexions i insults, el que creieu necessari. També podeu fer m'agrada, compartir-ho i seguir-me a les xarxes socials. Ja sabeu que s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau.